Bon dia. Bon dia. Què tal? Com anem? I vosaltres? I tu? Jo bé. Escolteu una cosa. Se'ns ha tancat el directe anterior. Us explico. Se'ns ha tancat el directe anterior que estàvem fent perquè hem utilitzat una cançó que no es pot. Ah! Vale? He utilitzat Zombie de The Cranberries Sí. m'han tancat el vídeo i m'han dit que utilitzava material auditiu que no puc. O sigui que ens poden tancar els directes per la música que posem? Depèn de quina cançó, suposo que sí. Així que esperem que utilitzem avui. Clar, ho tenies per Spotify? No. Ah, no? Ho tenies descarregat de l'ordinador? Ah, vale. Suposo que... Clar, jo me les he descarregat, llavors... Bueno, provarem. Com que posarem petits trossets, jo crec que no passarà res. Passaria si féssim grans trossos de cançons, o tota la cançó sencera, suposo. Bueno, per tema de drets d'autor, suposo, i llicències... Suposo que sí. Bueno, com esteu? Bon dia a tothom. Bueno, bon dia! Què tal? A veure que em vaig ubicant el plano. Aviam, la gent... He anat veient molta gent per aquí, Bon dia a tothom. Bon dia plujós, No sé què passa, però... Bueno... Tots uns dies, així, Potser ara surt una mica el sol, no? Bueno, no sé, no ho veig. Jo crec que avui ja començarà a sortir el sol, ja podrem començar a fer cosetes, ja moure'ns... Bueno, tampoc molt, però com a mínim sortir si tenim un balconet o alguna coseta que no... Bueno, doncs benvinguts a Bandes Sonores 2. Avui, Marc, els expliquem que hi ha una petita modificació. Sí? Avui, en comptes de... Bueno, hi ha diverses modificacions. En comptes de 10 cançons de bandes sonores que escolli jo i 10 que escull la Mar, en farem 15 cadascú. Perquè l'altre dia ens donava temps de fer alguna més, així que farem 15. I no només hi haurà bandes sonores, sinó que també hi haurà introduccions de dibuixos animats. De fet, la majoria... Bueno, hi ha una mica de tot, però n'hi ha moltes que són de dibuixos animats. I no són només pels més petits de la casa, no! Perquè és una edició vintage, també. O sigui, és perquè jugui tota la família. Hem decidit així, agafar dibuixos i bandes sonores de totes les èpoques perquè puguin jugar els nens, les nenes, els més petits, els més grans, els papes, les mames, els avis, les àvies, perquè tothom pugui dir la seva. Tothom. Bandes sonores de totes les èpoques. Sí, o sigui que tota la família atenta aquí a veure quines cançons sonen, Molt bé, doncs, vols començar tu, Marc, la teva? Sí, perfecte. Vinga, va. A veure, important, recordem, com sempre, avui no tenim problemes d'àudio, en principi. Quan comencin a sonar les músiques ens heu de dir si se sent bé o no, ¿vale? Perquè ho hem de rectificar, que és important. Vinga, em som-hi, la primera. A veure... Vinga, va. Aneu a adivinar, ningú ho cerqueu. A veure... Molt bé! Inspector Gadget. L'Andreu potser és i la Lorena, no? Sí. Efectivament. Doncs sí, la primera és Inspector Gadget. Ja hem avisat que eren dibuixos i alguns vintage, alguns de fa temps. Molt bé, seguim. Vinga. A veure... No puc aturar-lo. Ara, ja està. Ara em toca a mi. Aviam si l'adivineu. Dono la pista que són uns dibuixos, d'acord? Dibuixos animats. Vinga, va. Digue'm si se'n ve la primera, sobretot. Vinga, va. Sí. Sí, se sent bé. Saltant per les muntanyes i travessant les valls, per dies d'arribar i amb tots no l'estar. La Tori ja és aquí per fer-nos divertir. Uns rodons, una grossa i d'altres espirals. És un noi tan maco que tots ens encantarà. Amb un cor tan noble i tan regat. Aviam. A veure... Molt bé! Ivan, molt bé! Molt bé.
Molt bé, la Natàlia també. La Tori. La Tori Ninja. Sí, molt bé. Mira, La a l'Adrià Tori li agradava Ninja. molt. Molt bé, doncs ja en portem dues de dibuixos animats. Jo porto una banda sonora d'una pel·lícula que és de dibuixos animats, però és una pel·lícula, és una banda sonora. Aviam. El que passa és que atents i atentes, perquè no és el tema principal, sinó que és alguna cosa que està entremig de la pel·lícula. Ens ho compliques, eh? Home, és que si no... ¿Lo hacen bien? Sí. Érase una vez, en un país lejano, un joven príncipe que vivía en un resplandeciente castillo. A pesar de tener todo lo que podía desear, el príncipe era egoísta, déspota y consentido. La Bella i la Molt Bèstia. bé, Egor. Una noche de invierno La llegó al Bella y la castillo Bestia. una anciana mendiga Sí? y le ofreció Hugo, unas la Lorena sombreros també l'han encertat. a Molt cambio bé, de la Bella i la dejarse Bèstia. És el principi de tot de la pel·li, eh? Repugnado por su Molt bé, desagradable molt bé. aspecto, Sí, senyors el i príncipe senyores. despreció És la Bella i la Bèstia. Molt bé, la gent, com està atenta aquí. Molt, Aquesta oïda, fantàstic, eh? Molt bé. molt, Molt molt bé. bé. Doncs aquesta era la tercera. Anem a veure. Vinga, Adrià. la quarta, meva. Uns altres dibuixos, que també hem fet pel·lícula d'aquests dibuixos. Però jo crec que primer van començar amb dibuixos. Atents. Oh, m'encanta! Sí que vam fer pel·lícula, sí. Molt bé, Natàlia, els Picapedra. Els Picapedra, que treien els peus per sota el cotxe i feien així, eh? A l'edat de pedra, Aquests estaven molt bé. Pedro Picapiedra i Pablo Mármol, no es deien o alguna cosa així? Sí, crec que Oi que sí. sí? La Vilma i la Betty. Molt bé. Aquesta segur. Sí, doncs jo us porto la cinquena, no? Em sembla que és ja. El veiria. Us porto... A veure, aquesta és molt fàcil, eh? Heu d'estar molt atents perquè diu el nom, bueno, molt ràpidament. Allà qui la certa primer, va. Vinga, va. ¿Están listos, chicos? ¡Sí, capitán! ¡Estamos listos! ¡No los escucho! ¡Sí, capitán! ¡Estamos listos! Viven una piña debajo del mar. ¡Bob Esponja! Su cuerpo absorbe y sin estallar. ¡Bob Esponja! El mejor amigo que podrías desear. ¡Bob Esponja! Y como a veces... Molt bé, Natàlia! Bob Esponja! ¡Bob Esponja! Bob Esponja! Repeteix, Sí, perquè ens quedi ben clar. Él es Bob. Efectivament, és Bob Esponja. Molt bé. Molt bé, eh? Tothom La està Íria acertant. també per aquí, molt bé. Sí, tothom està acertant. Bueno, doncs em toca a mi. Vaig a posar. Vinga, va. Aquesta és una banda sonora d'una pel·lícula. Això sí, Va. d'una saga de pel·lícules. Vale. Aviam qui l'adivina, va. Vinga. Orelles ben Tothom obertes. atent. A veure. Vinga, va, aviam qui l'encerta. N'hi ha moltes, d'aquestes pel·lis. Molt bé, Andreu. Sí, molt bé. Molt bé, Pirates del Caribe. Pirates del Caribe. Molt bé, l'Hugo i l'Andreu, molt bé. I aquesta setmana m'he informat, és del Hans Zimmer. Oh, has vingut amb els deures fets, Hans Zimmer, Bon d'això. Molt bé. La Laura, la meva parella, va anar al concert de Hans Zimmer, que vam venir a Barcelona. És molt guai. Molt bonic, la veritat. Mira, és que cada vegada més s'està posant de moda
Fer concerts en directe a les bandes sonores, projecten a l'Auditori, n'han fet vàries, de Harry Potter, de Pirates del Caribe, del Senyor dels Anells, no sé si de la Guerra de les Galàxies també. Projecten la pel·lícula i l'orquestra toca en directe. És que és impressionant, perquè posen tota una orquestra amb tots els músics, amb tots els instruments, i t'ho fan en directe i explota ja tot, i és molt impressionant. Sí, molt. Jo no hi he pogut anar, però fa molt bona pinta. Doncs jo torno a canviar de registre i us proposo una banda sonora d'uns dibuixos animats que s'han tornat a posar de moda últimament. Hi ha molts nois i noies de l'escola que la coneixen. A veure, jo crec que les famílies també. A veure. Estem bé? Hola de drac, Zeta. On està? Si estàs atent, si atentes. Sempre tots dos junts lluitarem. Era molt bé. Qui és? No sé qui és. És Bola de Drac, efectivament, sí, La primera persona que ho ha dit no sé qui és per això, però bueno. En qualsevol cas, molt bé, és Bola de Drac. Molt bé. Vinga. Doncs jo passo a dibuixos animats. A dibuixos animats de fa uns anyets, tampoc molts, per petits. D'acord? Així que jo crec que els de la meva edat, una miqueta menys, ho trobaran. Vinga, va, comencem. Oh! Si arribes a la porta només has d'obrir. Dos balconis són els que trobaràs dins. Tindràs els nous amics. Has de saber comptar i no t'has d'equivocar. Amb dos o tres els sis, també potser vull. Molt bé, Marta. I ara bé, 10 més 2, 10 més 2. amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2. Molt bé. 10 més 2. L'Ivan, la Marta, Molt la bé. Lídia, Molt bé, la molt Laura. bé. Molt bé. Anem trobant. Molt bé. Doncs jo torno a una cançó que és d'uns dibuixos animats que també, igual que abans, s'ha tornat a posar de moda. I també hi ha molts nois i noies. Jo la veia quan era petita i hi ha molts nois i noies de l'escola que també la veuen ara i també són fans. I és que tot torna, Marc? Tot torna, tot vuelve, fantàstic. Doncs a veure si la passaré una mica endavant, perquè també diu el nom. A veure si... Ara. Quan ataca el trinxant, és el dolent. La Lorena dona una pista. Molt bé, Natàlia. Molt bé. Les Tortugues Ninja, que tenien tots de noms d'artistes, del Renaixement. Leonardo, Michelangelo, Donatello... Molt bé, les Tortugues Ninja. Era el Trinxant. Molt bé, doncs les Tortugues Ninja per aquí. No el Xinxan, el Trinxan. El Trinxant, sí. Molt bé. La meva banda sonora és d'una pel·lícula que és una banda sonora, que és una cançó que sona molt. Que jo crec que a totes les edats el podeu conèixer. Potser els més petits no sabeu de quina pel·lícula és, però hi ha gent que la traurà. Escoltem bé, és una cançó molt, molt maca. Sí? Vinga, va. Ja us surt el sol!
Molt bé! Molt bé. Molt bé, carros de foc! Carros de fuego! Molt bé. La cançó sona, oi? Encara que no sapigueu com es diu la pel·lícula. Molt bé, Xus. Molt bé. Carros de foc, carros de fuego, efectivament. I era Ui, com, se senten les és com corren per la tortugues. platja, no? Ai, sí, pues sóc jo sense volar. Bueno. Molt bé, carros de fuego. Molt bé, carros de foc, carros de fuego. Doncs jo ara us he portat una cançó que també és d'uns dibuixos animats que també estan molt de moda fa uns quants anys i que també s'han tornat a posar de moda. O sigui que aviam. tu, com dèiem abans, tot vuelve. Tot. I la cançó és la nova versió, espero, jo no la coneixia, espero que els nois i les noies a l'escola sí que el coneguin. Vinga, va. Ya hay Scooby-Doo, me ayudarías tú. El misterio hay que aclarar. Su rastro Scooby-Doo, está donde estás tú. Que Diu el nom, per això? Jo si no hagués el nom no la ya hay sabia. Scooby-Doo, el rastro como una luz. Pues el misterio hay que aclarar. Te sigo Scooby-Doo, Descobreixen històries. que hay Scooby-Doo. El protagonista és un gos, molt bé. Van endevinat, és l'Escobidó. Molt bé tot. Molt bé, ja ho sabeu, Ya hay Scooby-Doo, me ayudarías tú. No sabia que hi ha una versió nova, molt xula. Molt animat. Su rastro Scooby-Doo, está donde estás tú. Que hay Scooby-Doo. Molt bé. La meva següent, de moment no ens estan tallant res, anem bé, eh? Sí, ho estem fent bé de moment. La meva següent cançó és d'una pel·lícula, però que és de dibuixos. Ah, molt bé. I la música és de l'Elton John. Ah, a veure. Aviam si la sabeu. Segur que la sabreu al principi. Vinga, va, la poso. Ningún problema debe hacerte sufrir. Lo más fácil es saber decir Hakuna Matata. ¿Hakuna Matata? Sí, es nuestro dicho. ¿Qué he dicho? Ninguno, no te lo he dicho. ¿Sabes, chico? Esas dos palabras de Molt bé, sobra Noelia. tus promesas. Fíjate en Pumba, por ejemplo. Molt bé, el rei León, No. Hakuna Matata. Hakuna Matata, del rei León. Molt bé. Molt bé. Doncs jo us porto una altra que ve des de Japó i que és una sèrie de dibuixos animats. Japonesa. N'hi ha moltes, eh? No és fàcil. No, però aquesta és molt coneguda, ja veureu. Ah, ja. A veure, pujo el volum. Som-hi. Doraemon, el gat còsmic. Todos los amigos Heidi, molt bon intent, però no és Heidi. argentinos. Doraemon, efectivament, Isaac. Ivan, molt bé. Molt bé, Doraemon, el gat còsmic. Com veiem, invents de la butxaca màgica, com una Molt bé, cançó. sí. Aquest volador. Efectivament, Doraemon. Molt bona. Bueno, doncs em toca a mi. Ai, a veure. És una banda sonora d'una pel·lícula, no sé de quin any és, tampoc és tan, aviam, és antiga, però tampoc super antiga, però és molt bonica la cançó, i la pel·lícula també. Si no l'heu vist, mireu-la. Vinga, va, vull. A veure. La lletra de la cançó és complicada. És que sí, dona per ballar.
pel·lícula està semblant aquesta, eh? Ara, molt bé. Pam, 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 pam. Molt bé, Íria. Molt bé, Natàlia. Molt bé. Molt bé, nois i noies, eh? Saúl, molt bé, gràcies. Que a vegades surten els noms dels pares i les mares i clar, no ho controlem, tant. Molt bé, Saúl, l'has tret molt bé. Molt bé. Crec que és una pel·lícula, l'original és italiana, crec. Sí, diria que sí, el director és italià, sí. Crec que sí. Bueno. Molt bé. Doncs jo ara us porto una banda sonora, una cançó d'una pel·lícula que és força antiga, però la cançó és molt coneguda i una pista que us dono és que aquests dies de pluja sortiré a cantar al carrer amb ganes, la veritat. És una farola. Sí! Vinga, va. Som-hi, a veure. I'm singing in the rain, just singing in the rain. What a glorious feeling, I'm happy again. Molt bé, Oriol! Bailando bajo la lluvia! Cantando bajo la lluvia, Sí, molt bé. Fantàstic. Cantando bajo la lluvia, sí, senyors i senyors. Molt bé, l'estan traient, eh? El Jim Kelly, que anava ballant amb un paraigües, mullant-se. Força sabia de mullar, segur. Que era un ballarí. Molt bé. Molt bé. Doncs vinga, Vale. la següent la poso jo. I aquesta, els més petits la trauran. I els no tan petits, jo crec que també. Vinga, va. A veure. Amb la primera cosa que sona, ho sabreu. Oh! Molt bé, Lorena! Molt bé, Isaac! Molt Oriol! La Laura també ho ha endevinat, I la Íria! Els Teletubbies! Tinky Winky, Dixie, La, Teletubbies. Molt bé. Hola! Molt bé! Doncs a veure, jo us porto ara una cançó que surt també en una banda sonora d'una pel·lícula que avui ja ha sortit. A veure si l'endevineu. A veure quina és. A quina pel·lícula surt aquesta cançó? A veure si ho sap. A veure qui ho endevina, Una va. cançó molt típica, però la pel·lícula costarà, La pista és que la pel·lícula ja ha sortit avui. Molt bé, Natàlia! Quina rapidesa! La canta amb el timó i el puma enmig de la jungla, El Rei León, efectivament! Molt bé! Vaya crac! Molt bé! Vale, doncs la meva... Ara sí que és una banda sonora d'una sèrie. Ah, molt bé. Una sèrie que s'ha vist així, que se n'ha parlat així. Al col·le, els professors feien apostes de la sèrie, imagineu. Ara no sé si sabeu quina és. A veure... Aviam qui us encerta... És una sèrie que ha acabat, ja. Estàvem tots pendents del final. La Lorena avui està donant moltes pistes, Molt bé, Noelia. Mira, ho han encertat ja, molt bé. Soc de cartes. Molt bé.
Molt bé, Juego de Tronos. Juego de Tronos, exactament. Doncs mireu, jo ara us porto la banda sonora d'una pel·lícula que va ser molt comentada. Crec que fins i tot va guanyar algun Òscar, diria, i no sé si no és per la banda sonora, No estic segura, però a veure si us sona. És de fa pocs anys. Aviam, posa-la. És un musical? Jo en realitat no l'he vist. Però explica la història de dos músics. See a star. Are you shining just for Molt bé! La La Land! Molt bé, Arnau. La Laura! Molt bé. There's so much that I can És La La Land. Justament. És maca aquesta pel·lícula. És molt maca, sí. Bueno, jo he vist trossos, la veritat. No. Pues mira-la, que és molt maca. M'ha dit Bueno, que va. era xula. Sèrie americana. Mitiquíssima sèrie americana. Amb això ja molts hauríeu d'estar-ho ja escrivint. Vinga, va. Oh! M'encanta! Jo l'estic veient una altra vegada aquests dies. Es pot veure sempre. Són uns amics que estan sempre a un bar i a la casa. Molt bé, Laura. Molt bé! Friends! Molt bé! Genial, Friends! Doncs mireu, jo ara us porto una banda sonora que no és ni de dibuixos ni de pel·lícula. M'he colat i he posat una banda sonora d'un videojoc. Aviam. Però a mi m'encanta, em posa de molt bon humor i estic segura que l'endevinareu superràpid. Preparats i preparades? Vamos allá. Un ritme molt guai, Mario Bros. Sí, senyor, senyor. Molt bé. Dona energia positiva, aquesta música, a mi com a mínim. Sí, sí. Mario Bros. Molt bé. Doncs jo segueixo amb sèries americanes. Molt bé. D'aquestes que han fet tropecientos capítols i dies. Vinga, va, vull. Temporades que no s'acaben mai, No s'acabaran, no sé si s'han acabat. El príncipe de Bel-Air. Ahora escucha la historia de mi vida, de cómo el destino cambió mi movida sin comerlo ni beberlo. Llegué a ser el chuleta de un barrio llamado Bel-Air. Bel-Air. Per qui veiés la sèrie, hi havia un personatge que no tota l'estona tallant així. Crecía y vivía sin hacer mucho caso a la policía. Jugaba al básquet sin cansarme demasiado porque por la... Ho ha dit només molt bé la Sara, el príncipe de Bel-Air. Los tipos del barrio Molt bé. Que aquest que ballava era el Carlton, que era el cosí, i crec que aquest és un ballarí de la Madonna. Ara. Ah, sí? O havia estat ballarí de la Madonna. Déu-n'hi-do, Sí, Home, sí. doncs sí, el ball del Carlton és Es famós. movia. Amb les cames i tant, tot. tant. Molt bé, quina tens, Marc?
Doncs molt bé, jo tinc una sèrie de dibuixos que també és americana i que és super coneguda. A veure si l'endevineu. També fer capítols per avorrir, Uf! Molt bé, Ivan. Fa molts anys, i l'Isaac també. Els Simpsons. Van afegint personatges, fan paròdies dels personatges reals... Bueno, Molt. de tot aquí. Em toca. És la banda sonora o una cançó d'una pel·lícula de fa molts anys, bastants anys, però s'ha posat de moda un altre cop ara per una sèrie que han fet fa poquet, que també ha estat molt viral i ha agradat molt. Cançó, pel·lícula antiga, que s'ha posat de moda ara, un altre cop. Escoltem. Si em voleu dir el nom de la sèrie d'ara, també val. Vale, sí que em sembla. Aviam... Sí? Ara. Que segur que a la família hi ha algú que la coneix. Potser són els més petits, potser són els més grans, però segur que la coneix algú. Mira, una de les pel·lis de la Lorena. Molt bé, Natàlia! Molt bé, Natàlia. Molt bé, La mireu, història i interminable. ha sortit Stranger Things. Mireu, escolteu. Que la canten dos personatges. Que és un moment... És un momentazo de la sèrie. Si no l'heu Sí, vist, és no, brutal. És un momentazo. Sí, és un dels moments més importants, bueno, més divertits, diria jo, de la sèrie Stranger Things. Molt bé, doncs jo ara us porto una música pels més petits i pels no tan petits de la casa. Pot ser que ens en quedin 3 a cadascú? Sí, justament. Perfecte. Molt bé. Vinga, 3, la compta 6 enrere. cançons. Vinga, la sisena cançó que ens queda és aquesta. Personatges en aquests dibuixos. Personatge principal. Jo no sé quina és, Un elefant i un ànec. I el personatge principal, molt bé, Biel, és el Pocoyo. El Pocoyo? No ho sabia. Molt bé. Efectivament, és el Pocoyo, molt bé. Molt bé. Doncs a mi dels 3 que em queden, l'última que posaré, no, però les 2 que venen ara, els més petits les adivinaran. Vinga, va, comencem. Ai. Ara. Un, dos, tres, són 3 persones, us duran sols una estona, viatjant al cor dels contes, tres ratolins són els nostres veïns. Molt bé, Ivan. Molt bé, el Biel també, la Marta, l'Àlvar, molt bé. Un, dos, tres, moltes vegades, coneixem sempre. Molt bé, Molt bé. les 3 bessones. Jo ara, la meva penúltima cançó és d'un musical que passa, si no estic equivocada, a Nova York, que és la música molt coneguda i que segur que aquest any, a l'escola, amb el Carnaval, ambientat als musicals, l'heu sentit, perquè és un musical molt conegut. Aviam. A veure...
Si dieu el nom de la cançó, també és bé, Potser els pares la coneixen, Bueno, segur que els pares i les mares no la coneixen. I have my own washing machine. What will you have though to keep clean? Skyscrapers bloom in America. And I like bloom in America. Industry boom in America. Està costant... Sing with more Sí. Bueno, No és Madagascar. no és Madagascar. Aquesta és difícil, Life can be bright in America. Mira, West Side Story, molt bé. Molt bé, West Side Story, Amèrica. Molt l'estan bé. traient, molt bé, molt bé. Si no m'equivoco, el compositor és el Bernstein, que és molt conegut. La banda sonora d'aquesta pel·lícula té diverses cançons que estan molt bé. La meva penúltima cançó és pels més petits. Jo conec alguns de l'aula 1 i de l'aula 2 que els encanta. Sobretot un nen de l'aula 2 que li encanta. Aviam. Oh, a veure... Salmitos auxilia y dame la marca cuando mi bicicleta para Padalu. Molt bé! Si triomfa sol, canta una cançó. Molt bé, no posem més que ens quedarem sense temps, si no. Molt bé. Doncs mireu, jo agafo la meva última cançó. És una cançó que jo crec que aquí potser qui més la coneixerà són els més grans de la família, perquè és una cançó d'aquestes vintage, és una dibuixos animats de fa alguns anys. A veure si la coneixeu. Aviam, interessant. El centro del universo es sin duda un lugar maravilloso excavado en la roca y llamado Fraggle Rock. Ja no hem dit el nom, És una pista... Jo és que sóc molt jove i això no em va agafar. Té uns anys, aquesta cançó. A veure si la cabina ho he dit, Un Fraggle, diu la veu. Ja ho estic Molt veient. bé, Natàlia. Los Fraggle Rock. Molt bé. Molt bé, Fraggle Rock, Los Fraggle. Doncs vinga, vaig jo amb la meva última cançó. Que crec que al principi parlen, o sigui, intentaré passar-ho. Vinga, va, vull, Aquest també pel·lícula dels més antics. Antics, Whistle, back, Rumble. Give a whistle. And this'll help things turn out for the best. Comença. Aim. Always look on the bright side of life. Always look on the light side of life. If life seems jolly rotten, there's something you forgot. And that's to laugh and smile and dance and sing. When you're feeling in the dumps, don't be silly chumps. Just purse your lips És and un musical, aquesta cançó, em sembla, no? Always Ara, vinga. Un grup, right side Side of of Your life. Life. Always look on the right side of life. La vida de Brian, Molt bé, la vida de de Brian. Monty Python. Exacte, els Monty Python. Always face the curtain with a Always look on the bright side of life. És la cançó. Algo així com que sempre mirem la banda bona de la vida, el lado brillante, el costat positiu, diguéssim. Està bé, no? Despedir-nos amb aquesta cançó? Sí, jo crec que sí. És una cançó xula per despedir-se.
tingueu un bon dia. Que vagi molt, molt bé i ens veiem per l'Instagram i ens anem veient. Estem molt contents d'estar aquí amb vosaltres, passar una bona estona. I demà més. Demà, Sant Jordi. Hi ha una sorpresa de Sant Jordi. Una sorpresa per escoltar i estar ben atents. Una sorpresa musical. Us agradarà molt, ja ho veureu. Ja Però res, veureu. Marc, m'agrada molt jugar amb tu A mi també. i ens veiem un altre dia. Molt contenta d'estar aquí amb vosaltres, eh? Una Adéu a abraçada tothom. virtual molt gran i molts petons també. Que vagi molt bé.